persona que tenia unes inquietuds periodístiques, però que vaig descobrir al llarg de molts anys de fer telenotícies i altres programes de la televisió que tenia vocació com per produir documentals, doncs bé, un cop vist això, vaig, en un moment determinat de la meva vida, vaig decidir donar el pas i abandonar la confortabilitat d'un contracte fix i totes aquestes coses com per ser un emprenedor. Vaig arribar al cine del gran format per uh, diverses raons i sobretot per molts consells, consells de gent que es dedicava a, a fer cine i que interpretaven que el que jo volia fer, que era documentals molt espectaculars, tenien cabuda especialment en un nínxol de mercat i de projecció que es diu el gran format i el gran format IMAX. No? Sí. És un cine que es caracteritza per explotar un negatiu, de, per tant, una pel·lícula de gravació o de filmació que és la més gran possible que pugui existir en el mercat. Es considera gran format eh, tot aquell negatiu que ultrapassa eh, qualsevol tamany a partir dels 70 mil·límetres. en la seva projecció utilitza pantalles enormes, en alguns casos de 600 metres quadrats, en el cas de pantalles planes, i de 900 metres quadrats, en el cas de pantalles òmnimax, per tant, en forma de bòveda. No? Té la característica de que fa que l'espectador se senti a dins de la pel·lícula. Per què? Perquè el camp visual de la pròpia pantalla abraça molt més que el teu propi camp de visió. Per tant, tu et sents completament a dins. Fer una producció a Àfrica per la pel·lícula El misteri del Nil va ser una autèntica bogeria des de tots els punts de vista. Primer perquè anàvem a rodar a tres països en els quals les infraestructures de rodatge, la logística, les carreteres, infraestructures, etc. no existeixen. I a més a més plantejar fer un rodatge com el plantejàvem, utilitzant helicòpters, eh, quatre unitats de rodatge que vam utilitzar, una unitat en el riu, dues unitats principals per fer fotografia, etc. No? I tot simultàniament. Nosaltres vam plantejar fer una pel·lícula que consistia en recórrer tot el Nil Blau des de les seves fonts, per tant, a Etiòpia, fins a la mar Mediterrània. Era un recorregut magnífic en el qual descobríem doncs, eh, moltes coses de tipus mediambiental, de tipus social, eh, religiós... Eh... En fi, era una travessia que en si mateixa era una experiència vital. No? Jo crec que per ser innovador és fonamental tenir un esperit emprenedor molt positiu. El que em motiva molt precisament és ser innovador, emprenedor, és tenir aquest coquet com per fer coses que realment tinguin singularitat, originalitat, no? i que la gent pugui dir, ostres, això és un camí nou, no? això és un llenguatge nou, això és una, una expressivitat nova. No? Jo crec que això és, això és el que realment m'omple com a professional.